En aquesta fotografia veiem una barricada al carrer Torrent de l'Olla durant la setmana tràgica el 1909. En aquesta altra, el president Companys en el retorn a Barcelona un cop va ser alliberat arran la victòria electoral del 16 de febrer de 1936. Són alguns dels moments històrics que va retratar el reporter gràfic Josep Brangolí, el propietari d'una agència familiar per a la qual van servir imatges la majoria de professionals del fotoperiodisme barceloní. Aquestes i d'altres instantànies les podem veure en la plataforma en línia que difon el llegat de la fotografia de premsa catalana. El punt de partida de reporters gràfics se centra en els fotoperiodistes que van exercir l'ofici a Barcelona entre 1900 i 1939. També es ressenyen publicacions de l'època. Aquest material fotogràfic, inèdit en bona part, va ser durant les primeres dècades del segle XX una de les principals fonts d'informació ciutadana sobre l'actualitat barcelonina. Un fons que es preveu que augmenti a mesura que avanci la recerca que desenvolupen els membres de l'Observatori de la Vida Quotidiana amb professionals del periodisme, el disseny gràfic o les arts visuals.